dos trucs i t'obriré la porta. I no em sabria venir que siguis tu. Et faré entrar al meu pis que desconeixes i que només és fet per subsistir. Però m'hi trobaràs qui sap per quin design inescrutable. I així que et fiquis al menjador veuràs el teu retrat i els nostres llibres. Sonarà el doctor. Follejaràs potser Virginia Woolf. Vindré darrere teu amb el desig de sentir els teus cabells damunt la galta i amb tendresa infinita et faré asseure en un dels vells seients que compartíem. Durant els darrers temps hi estudiaves el llarg monòleg d'una dona sola que tu no vas ser mai. I al teu davant espiaré els teus ulls, el trist somriure dels teus llavis amables, mig oberts, i tot acabarà en una abraçada, que serà la primera. No hi haurà ni passat, ni futur. Tot serà lògic i aquest poema